La Fira de Turisme Actiu Natura de Móra la Nova ja ha estrenat la primera edició. El pavelló firal del municipi ha acollit una vintena d'estants d'empreses relacionades amb el turisme, ajuntaments i esports d'aventura. El president del Patronat de Turisme va inaugurar la fira que comença per quedar-se al calendari firal de Móra la Nova. En aquesta fira que voleu proporcionar aquests aspectes d'aventura, aquests aspectes de turisme actiu, que és el que també moltes persones desitgen. El turisme de punching, per dir-ho així, també té els seus límits. En un moment determinat les persones volen tindre més activitat, més propensió. I per tant, que vosaltres sigueu capaços d'oferir aquí una proposta és molt important. El certamen s'ha complementat amb diverses activitats gràcies a la implicació d'entitats, associacions i empreses del territori. Hi ha la presentació d'una ruta pel casc antic de Móra la Nova, que finalitzarà una ruta guiada, que finalitzarà amb un tast de vins a la cooperativa, un tast de vins ofert i gentilesa de l'Escola Agrària de Gandesa, vins que són de la seva escola i comentats per l'Escola de Gandesa. Després podem trobar durant tot el dia passejades amb Seaway, una ruta en Seaway d'iniciació perquè la gent pugui provar en què consisteix aquests mecanismes de transport. També tenim un rocòdrom instal·lat a la fira per als nens, inflable, gratuït. La línia d'aquesta fira és convidar un ajuntament de l'extraradi firal. En aquesta primera edició s'ha escollit l'Ajuntament de Benifallet per la gran oferta d'activitats turístiques que ofereix.